Aquest dissabte és el dia del pont del 12 d'octubre, amb major activitat als aeroports de les Illes. Als tres aeròdroms balears estan programades més de 1.000 operacions i a les terminals s'han barrejat turistes que arriben per gaudir d'uns dies de descans i residents que parteixen per gaudir d'unes curtes vacances. Bon vespre, un multitudinari brotallot a Muro, amb l'assistència de més de 3.000 persones, ha provocat la passada matinada nombrosos incidents a Muro. La majoria dels assistents varen acudir citats mitjançant les xarxes socials i no respectaven les mesures anti-Covid. Els veïnats dels carrers afectats han denunciat l'absència de patrulles policials i els actes de vandalisme, com pintades i mobiliari urbà romput, a més d'una gran quantitat de brotó. El Val assegura que es varen veure desbordats. La veritat és que nosaltres teníem dues patrulles a damunt del terreny, però quan hi ha una aglomeració de 3 o 4 mil persones, que és que molt divertit que hi havia, qualsevol bota i s'enfrenten a aquesta gent, que havíem vist per altres llocs més grossos que Muro i no ho paren aturar de cap manera. Han estat detingudes en una operació de la Policia Nacional contra el narcotràfic a Eivissa. Estan acusats de ser presumptes autors dels delictes de tràfic de drogues i tinença il·lícita d'armes. També s'ha desmantellat un laboratori on es manipulava cocaïna. Avui fa 3 anys de la torrentada de Llevant i encara queden 12 punts crítics pendents de solucionar. A partir d'aquella tragèdia, els serveis d'emergència han reforçat el personal i la tecnologia i ara es fa feina amb un sistema de sensors als torrents per avançar el temps de reacció. Es diagnostiquen més casos de càncer, sobretot ginecològics. El motiu és que s'han retardat les proves que detecten aquestes malalties. Els metges demanen als pacients que acudeixin a les consultes en cas de detectar qualque símptoma. Èxit de públic a la nova edició de la Fira del Vi de Pollença, en la qual participen més de 30 cellers. En alguns moments, els visitants han hagut de fer cua perquè la cabuda estava completa. Els vinaters es mostren optimistes amb la verema d'enguany i preveuen uns vins de bona qualitat. I la nova sèrie de producció pròpia d'IV3, Sicília sense morts, ha tocat avui a les portes de la seu del govern. Els despatxos i els passadissos del Consolat de Mar són la localització on s'han enregistrat algunes escenes de la ficció basada en el llibre de Guillem Frontera. Els actors Fèlix Pons i Xim Vidal donen vida al president de l'executiu i un assessor que són els protagonistes d'una trama que conjuga misteri, política, periodisme i corrupció.